Militar al servei de l'emperador Carles V, Ignasi de Loiola va ser ferit per una bala de canó a les muralles de Pamplona i poc després per l'amor de Déu. Va fundar un exèrcit d'apòstols, la Companyia de Jesús. Les seves armes? La pregària, la pietat i la ciència teològica. 6 estudiants de París el van seguir. Ordenats sacerdots, seran el germen de la companyia. La seva marca, la bona formació, l'evangelització de la cultura i l'obediència al papa. El seu fi, la propagació de la fe. Sant Ignasi, la vida del qual discorre paral·lela a la de Martí Luter, va exercir un apostolat molt fecund amb els seus escrits i amb la formació de deixebles. Va treballar intensament per la reforma de l'Església, que vivia immersa en una forta decadència en la vida moral i religiosa. L'Església estava malalta. Però per què? Per la falta de santedat de molts dels seus membres, sobretot eclesiàstics, sacerdots, religiosos i fins i tot alguns papes. Ningú gosava emprendre les reformes necessàries enmig de l'ambient còmode i nou del Renaixement. Ningú? Només una dona. Es deia Isabel i era reina de Castella. Ella va elegir el franciscà Jiménez de Cisneros per posar ordre en convents i monestirs i purificar i dignificar el clergat. Així, des de dins de l'Església, la reina Isabel i el cardenal Cisneros van aconseguir la renovació que Luter i altres van pretendre fer des de fora. Però qui va ser Luter? Aquest frare agustí alemany va denunciar abusos que eren ben certs, però també va negar molts dels ensenyaments i dogmes de l'Església, com l'autoritat del pontífex romà, alguns dels sagraments o el culte a la Mare de Déu i els sants. Enmig de la crisi religiosa i concedint-se més autoritat que el papa, Luter va arrossegar amb ell milions d'ànimes de diversos països d'Europa perquè se separessin de Roma. La política i la religió es van barrejar. Hi va haver guerres i màrtirs. Un, popularitzat pel cinema en aquesta pel·lícula, és Tomàs More, espòs, pare, advocat i lord canceller d'Anglaterra. El rei Enric VIII va ordenar decapitar-lo perquè suposava la separació de l'Església d'Anglaterra. En canvi, a l'Amèrica acabada de descobrir, el catolicisme va créixer i es va expandir per aquell immens continent. Isabel la Catòlica va promoure l'evangelització dels indígenes i es va esforçar per protegir-ne els drets. En aquesta tasca tornem a trobar-nos els jesuïtes. Ells, juntament amb els franciscans, dominics i altres ordes religiosos, van sembrar el nou món d'esglésies i de missions i van deixar una empremta catòlica inesborrable. Els indis van ser convertits en massa i a la força, com s'ha dit a vegades? No, tot i que sí que hi va haver abusos per part d'alguns conquistadors. La tasca dels missioners no va ser fàcil i les conversions trigaven a arribar. Només un gran miracle, l'aparició de la Mare de Déu a Guadalupe a l'indi Juan Diego, va desencadenar una onada immensa de conversions entre els indígenes. Aquesta imatge de la Mare de Déu és una història plena de misteri que sorprèn avui dia els científics. La difusió del luteranisme i altres heretgies a Europa va provocar divisions i guerres. Però al mateix temps hi va haver un gran floriment de sants. És l'època dels grans místics, amb Santa Teresa de Jesús i Sant Joan de la Creu al capdavant. I aleshores l'Església va posar en marxa la gran reforma històrica. Et sona Trento? És una de les paraules claus que no s'han d'oblidar.
En aquesta ciutat del nord d'Itàlia es va celebrar un famós concili que va canviar la situació del món.